L'Observatori del Campus de Salut i del nou Hospital Josep Trueta de Girona ha demanat una reunió amb el president de la Generalitat, Salvador Illa, i la consellera de Territori, Sílvia Paneque, per reclamar lideratge en el projecte. Des de l'Observatori consideren que falta algú que estiri del carro per evitar que s'acumulin més retards. Molt bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. El president del Col·legi de Metges de Girona, Josep Vilaplana, ha reconegut que estan preocupats per les desavinences que hi ha amb els terrenys. A l'informatiu vespre els hi ampliarem tota aquesta informació. Abans, però, repassem altres temes destacats d'avui dijous, dia 27 de febrer. Desenes de persones van sortir ahir als carrers per defensar la protecció de les pensions a la Constitució. Van encapçalar una passejada pacífica des de la plaça de Sant Agustí fins a l'Ajuntament. Demà s'estrena Les cases dels altres a la Planeta. L'obra, dirigida per la companyia La Intempèrie, es representarà fins al 2 de març. Tracta la necessitat de pertànyer a una comunitat. El Girona Futsal va cedir de manera contundent a la pista del Sant Quirze del Vallès, el líder de la tercera divisió estatal. Després de perdre per 6-3, els gironins sumen 3 dels últims 12 punts jugats i segueixen immersos en la lluita per la permanència. I les treballadores de la neteja del Trueta de Girona protesten per acomiadaments injustificats i amenacen amb anar a vaga si no es readmeten a les treballadores. I és que la setmana passada l'empresa encarregada de prestar el servei, Serveo, va fer fora 3 empleades més, segons expliquen des dels sindicats, sense cap motiu i amb mentides. Les treballadores de la neteja de l'Hospital Josep Trueta de Girona es van concentrar aquest dimecres a les portes del centre en protesta pel que consideren acomiadaments injustificats de l'empresa Serveo, que és la que presta el servei. Asseguren que els motius són insignificants i que es qualifiquen com a faltes molt greus per fer fora el personal. Les acusan de cosas insignificantes y a más días que ni siquiera han venido a trabajar o no han estado en ese servicio. Pues por ejemplo, limpiar un vestuario donde se han dejado pelos, donde ese día ella estaba en otra planta limpiando, justificado con el parte, o sea que ella estaba en otra planta. Otro día que no le tocaba venir a trabajar la compañera, también está diciendo que ese día había dejado algo sucio. De fet, assenyalen que les persones que han estat acomiadades són també les que porten més temps a l'empresa i, per tant, les que comptaven amb unes condicions més favorables des d'un punt de vista econòmic. Sospiten que al darrere hi ha la voluntat de retallar la plantilla fent fora qui més temps porta a l'empresa. Per això avisen que aniran a la vaga si no es readmeten les treballadores i que el màxim perjudicat serà l'hospital i els pacients del centre. Hi ha molt mal ambient, la gent està treballant amb molta tensió perquè crec que no, o sigui, nosaltres venim a treballar amb ganes, però últimament és que hi ha massa tensió. Ens estan explotant moltíssim. Jo trobo que una persona que faci tota una planta amb 14 habitacions, 17 despatxos, 25 lavabos, en 8 hores, vull dir, no tenen temps ni d'anar a pixar parlant català. Cada dia van traient més gent i no pot ser. Davant les portes del Trueta, ahir s'hi van concentrar les treballadores del torn de matí, però asseguren que les prop de 150 persones contractades per fer aquest servei a l'hospital estan al seu costat. I seguim amb protestes i manifestacions, perquè una vintena de pensionistes es van concentrar ahir a la plaça de Sant Agustí per defensar les pensions a la Constitució. Van fer una passejada pacífica fins a l'Ajuntament, on van llegir el comunicat de la Mesa Estatal per al blindatge de les pensions. Ahir va tindre lloc una passejada pacífica per defensar la protecció de les pensions a la Constitució. Van participar una vintena de pensionistes que van començar des de la plaça de Sant Agustí fins a l'Ajuntament, on van llegir el comunicat de la Mesa Estatal per el blindatge de les pensiones. Durant el seu recorregut van anar repartint aquest mateix comunicat i també se'ls va sumar a la marxa a algunes persones. Volen defensar el sistema públic de pensions a la Constitució perquè asseguren que tal com estan redactades les lleis són objectes de negociacions pels interessos dels partits polítics. Asseguren que aquest sistema de pensions és viable i beneficiari tant pels pensionistes actuals com pels futurs. Llavors, el nostre lema, a part d'avui dia que venim pel tema de blindar les pensions a la Constitució, és que governi qui governi, nosaltres defensem el sistema de pensions públiques, que creiem que és una de les poques coses ben fetes que hi ha a Espanya en aquest moment i que, per tant, això és una cosa desitjable pels nosaltres i per la gent que ve a darrere, que està treballant.
Desde la Mesa Estatal por el Blindaje de las Pensiones asseguren que és necessari manifestar-se per fer front a les amenaces provinents de Brussel·les, ja que creuen que pretenen retallar més de 10.000 milions de pensions i privatitzar el sistema amb la justificació de que l'actual és insostenible. Al mes de març, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal ha de presentar un informe amb els resultats obtinguts de l'última reforma i si aquest és negatiu, asseguren que serà aquí quan Brussel·les faci retallades en les pensions. Des del moviment de pensionistes han recollit ja 3 milions de firmes, una part important d'aquestes recollides a universitats públiques. Afirmen que la sostenibilitat de les pensions no depèn de factors socials com el baby boom, sinó de la voluntat i l'organització política. I ens centrem ara en l'agroalimentària. I és que en vista la nova campanya, el BBVA ha decidit impulsar una oferta de finançament dissenyada per facilitar la liquiditat de pagesos i ramaders. Concretament ofereixen avançar les ajudes de la declaració única, la DUN, amb el que descriuen com a condicions preferents, amb un tipus del 0% i un xec carburant de 100 euros per als que percebin més de 6.000 euros en ajudes. Una proposta que busca alleugerar costos en un context de creixent demanda energètica. A més, el banc també reforça el suport als joves agricultors i ramaders a través d'una oferta específica que inclou finançament, convenis i eines digitals. BBVA en facilita la incorporació a l'activitat i l'accés a recursos adaptats a les seves necessitats. L'any 2025, a més, l'entitat ampliarà aquesta proposta amb noves iniciatives per fomentar la competitivitat i la sostenibilitat de les seves explotacions. I en l'àmbit cultural, l'obra de teatre Les cases dels altres, dirigida per la companyia La Intempèrie, es durà a terme a la Sala La Planeta de Girona del 28 de febrer al 2 de març. Es tracta d'una peça que parla sobre la necessitat de pertànyer a una comunitat, essent aquesta una llar i refugi personal que varia segons cadascú. Es va presentar al Teatre La Planeta l'estrena de Les cases dels altres, de la companyia La Intempèrie, una peça creada i dirigida per Berta Camps i Eva Ferrer. Es tracta de la quarta producció de la companyia. Aquesta producció en concret és una proposta escènica en forma de collage per veure la intimitat i el sentiment de pertinença a l'espai de persones alienes. Un conjunt de veus i experiències que ens planteja preguntes sobre la necessitat de formar part d'un espai o comunitat. Sí que parlem de la llar i no únicament de la casa com a espai físic, sinó de tot el que pot voler dir pertànyer a un lloc, a una comunitat, a una gent, tot això. En aquesta casa estic molt bé, però l'any que ve no sé si seré, segurament no, però al final una casa és una casa. No. Un lloc on a les meves amigues els hi sortís sol de dir «Ei, quedem a casa la Paula, que s'hi està bé». Nosaltres, tot aquest projecte comença, ara farà 2 anys, al març començarà a farà 2 anys. Ens van donar una beca CREA a Girona per investigar sobre un concepte i nosaltres en aquell moment, i encara ara, ens movia el concepte de pertànyer, no? D'on neix aquesta necessitat humana de sentir que formes part d'un lloc, d'algú, d'un col·lectiu. I a partir d'aquí vam començar a investigar i el primer pas que vam fer, sense saber quin seria el resultat final, va ser anar justament als altres, no? Que ve implícit en la paraula. I vam fer entrevistes a molta gent, molta més gent de la que apareix a l'obra, per entrar a casa seva, per sentir les seves veus, per quin era el seu vincle amb aquest concepte, què ens podien explicar més enllà del que nosaltres poguéssim arribar, no? I què va passar? Doncs que vam veure totes aquestes entrevistes i eren meravelloses i vam dir, bueno, doncs ja la tenim, és això, no? De cop era una cosa molt senzilla i molt quotidiana i alhora ens casava molt amb la idea. Un conjunt de veus i experiències que ens planteja preguntes sobre la necessitat de formar part d'un espai o comunitat. El projecte va donar inici al 2023 amb la voluntat d'indagar què significa el concepte de casa avui en dia i aprofundir en conceptes com la família, la identitat, l'herència o el desarrelament.
A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. La GIO commemora l'aniversari Garreta i ho fa amb un concert a l'Auditori de Girona el proper 2 de març a les 6 de la tarda, amb Albert Guinovart i Joel Verdolet de solistes. Enguany se celebra el 150è aniversari del naixement del compositor santfeliuenc i la GIO Sinfonia ens presenta un programa inspirat amb ell i els compositors que el van marcar, com Wagner i Beethoven. Un concert homenatge al modernisme català. No t'ho perdis. Rally CAC 7 Costa Brava. Del dijous 13 al dissabte 15 de març, vine cada tarda a veure un any més a la Copa de Girona els millors clàssics del món. O vine a passar el dia al Parc d'Assistència de Fornells de la Selva i gaudeix de prop dels vehicles del Rally del Village amb food trucks i botigues. No et perdis el Rally CAC 7 Costa Brava del 13 al 15 de març. Passió pel motor. Més de 150 professionals de la carn, el peix, les verdures, els cuinats, els fruits secs, al servei dels gironins i gironines. Jo compro al Mercat del Lleó. Compra local de proximitat i sostenible. Productes frescos de proximitat i de qualitat al vell mig de Girona. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis. Tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. I arrenquem els esports parlant de bàsquet femení, perquè l'Uni Girona afronta el partit de tornada dels quarts de final de l'Eurocup a Lió, avui a partir de les 8 del vespre, i han diferit per aquesta casa a 2:15, tant punt acabi. Un conjunt gironí que, tot i l'avantatge de 5 punts de diferència del duel d'anada a Fontejau per 77-72, sap de la importància del duel per arribar a les semifinals de la competició. Tant de bo demà els hi podem portar bones notícies. L'Uni Girona es juga l'accés a les semifinals de l'Eurocup a Lió. Les jugadores de Roberto Íñiguez no volen que la cita a Lió passi desapercebuda i necessiten fer bo l'avantatge de 5 punts amb el que arriben a terres franceses després d'imposar-se a Fontejau per 77-72 en el partit d'anada. Malgrat aquesta petita diferència, l'entrenador gironí té clar que queda molta feina per fer. Bueno, yo creo que tenemos que ir a competir el partido, ganar el partido. Y el planteamiento tiene que ser muy parecido al que hicimos aquí. Veremos al final del partido si esos 5 puntos, bueno, hay que estar pendientes, ¿no? Y son necesarios o no. Y luego, evidentemente, tenemos cosas que debemos repetir, hacer igual que hicimos en la primera parte, porque hay cosas que estuvieron muy bien y cosas que no podemos repetir de la segunda parte, ¿no? Que perdimos un poco el control, nos entraron prisas y tenemos que recuperar esa solidez, que es la que hablamos en Salamanca, ¿no? Queremos este plan y lo necesitamos hacer sin acumular errores la mayor de tiempo posible. Bueno, pues creo que esta idea debe ser la de Lyon. Un duel en el que l'equip gironí arriba després de la important victòria a Salamanca i en el que el tècnic va complir el seu primer partit de sanció en competició domèstica. Una sanció que l'entrenador ha valorat i que no li afectarà en competició europea, així que podrà estar a la banqueta a França. Bueno, yo estoy bien. Realmente no lo considero ninguna vuelta. Primero, porque creo que todo el trabajo que hacemos es en equipo, es del staff. No lo hace solo Roberto Íñiguez, lo hacen Roberto, Jordi, Laia, Ana y Pau. Entonces, ahora hablaba con Jordi, estábamos conversando de que tengo cero inquietud por los partidos que no pueda estar, porque tengo plena confianza, seguimos trabajando juntos, preparándolo juntos. Entonces, en esto tengo cero inquietud, ¿no? No es en cualquier otro equipo que
puedes sufrir un poco estando fuera porque ves que las cosas no van a funcionar. Creo que van a seguir funcionando igual o mejor que si estoy yo. Entonces, que tranquilo. Y respecto a mí, estoy bien y de todo se aprende, de todo se mejora, me lo tomo por ese lado, para ser mejor, para aprender, para mejorar, para saber las cosas, las batallas que tengo que luchar y las que no, y para seguir mejorando. Creo que en esta vida es una mejora continua en todo, tienes que aprender de todo, de las buenas cosas, de las malas y ya está. Pero sin dejar de ser yo. Evidentemente, personalmente no estoy de acuerdo, me parece desproporcionado i ja està. I el club està trabajando en ello. Es que tampoco quiero hablar más. Així doncs, l'Espar Girona afronta un duel de màxima exigència a cara o creu, amb l'objectiu de classificar-se per a les semifinals de l'Eurocup, ja que els fa molta il·lusió el repte. Es una competición que queremos llevar lo más lejos posible, que nos hace mucha ilusión, que es un título europeo, pero que sabemos que va a ser muy difícil. Va a ser complicado porque el Lyon en su pista es muy fuerte, y sobre todo juegan con un nivel de acierto muy alto, ¿no? Que vamos a tener que tener esa solidez y esa continuidad y perseverancia en el plan que tuvimos en Salamanca, tenerla en Lyon. Pero evidentemente que sabemos que es importante, pero ya no por el club, sino también por un estado nuestro como equipo que nos hace mucha ilusión, ¿no? I més bàsquet, perquè Wilhelm Folk és la nova incorporació del Bisbal Bàsquet. El jugador suec de 21 anys arriba com a nou reforç per a la temporada procedent del Bàsquet Menorca, on va jugar mitja temporada procedit pel conjunt murcià, de l'UCAM Múrcia. L'alè suec té experiència i ha jugat aquesta mitja temporada a Primera FEB i s'incorpora ara al Bisbal Bàsquet per aportar el seu talent i físic al conjunt dirigit per Carles Rofes durant el que resta de curs. Amb aquest moviment, l'equip bisbalenc es vol reforçar per afrontar tots els importants partits que el resten fins a final de temporada, començant per el d'aquest cap de setmana a la pista del bàsquet Sant Antoni. Cal apuntar també que el suec podria debutar ja aquest mateix dissabte. Així doncs, els bisbalencs sumen una nova peça a les seves files, per tal de fer un pas endavant i segellar la permanència el més aviat possible. Un Bisbal Bàsquet que s'enfrontarà aquest dissabte a partir de 2:15 del vespre al Clas Bàsquet Sant Antoni, a les Balears, amb la intenció de sumar la segona victòria consecutiva i la novena de la temporada. I passem a parlar de futbol sala. I és que el Girona Futsal va cedir de manera contundent a la pista del Sant Quirze del Vallès, el líder de la tercera divisió estatal, després de perdre per 6-3 en un partit gris dels homes de Juan Diego Murillo. D'aquesta manera, els gironins sumen 3 dels últims 12 punts possibles i segueixen immersos en la lluita per la permanència en la categoria. El Girona Futsal no està trobant la fórmula per vèncer lluny del pavelló de Palau i enllaça 5 desplaçaments consecutius sense guanyar. L'equip de Juan Diego Murillo va cedir a la pista del Sant Quirze del Vallès, el líder de la tercera divisió nacional, en un duel on van estar molt lluny de puntuar. El partido de hoy ha sido un partido duro. La primera parte hemos tenido ocasiones para poder ponernos por delante. Sí es verdad que el rival ha jugado muy bien, se nota que está a un nivel bastante alto. Defensivamente nos sentíamos bien, estábamos bien arropados a media pista, pero el rival nos está ahogando bastante y ya llegó un punto que teníamos que arriesgar como arriesgamos en la segunda parte, cuando de 5, i les coses no salieron bien, però podrien haver salido bien. El partit va arrencar molt intens i amb igualtat entre ambdós conjunts. Però tot i això, els ballesans no tardarien a agafar avantatge al marcador fent 2 gols abans del descans, que els permetria marxar amb una diferència considerable a la mitja part. A la represa, una diana de David Guerrero, quan tan sols s'havien jugat 10 minuts, posava emoció en l'enfrontament. Amb el 2-1 i amb el partit en punt d'ebullició, el local Cortés feia el 3-1. I seguidament, amb el joc de 5, els de Sant Quirze sentenciarien fent 3 gols més i posant el 6-1 al marcador. Finalment, Enric Paller i Albert Segura retallarien distàncies pels homes de Murillo, deixant el 6-3 definitiu. El partido, en conclusión, muy buenas sensaciones por parte del equipo, un buen juego de equipo, un equipo unido, pero queremos ir a por más y nos gustaría este fin de semana poder sumar los 3 puntos en casa. Així doncs, els gironins van tornar a marxar de 8 i van cedir novament a domicili, havent sumat únicament 3 dels últims 12 punts jugats. Un conjunt gironí que necessita fer-se fort com a local i tornar a vèncer la propera jornada a casa davant l'Interesportiu Malgrat, per tal de no veure's novament en la zona de perill. Un duel de necessitats, ja que els dos equips estan empatats a 20 punts
a 2 del play-out i a 3 del descens directe. I parlem ara d'handbol i concretament dels dos equips gironins de primera nacional masculina. En primer lloc, no hi ha qui aturi a la Unió Esportiva Sarrià, que va llançat i va sumar la seva 7ª victòria consecutiva després d'imposar-se a la pista d'un rival directe a la classificació, com ho és l'OAR Gràcia Sabadell. Els taurons blaus van superar els ballesans per 30-35, en un duel que van haver de capgirar a la segona meitat, mitjançant un gran joc elèctric i coral, liderat pels germans Arnau, que entre ambdós van anotar 12 dianes, pràcticament la meitat de les del conjunt de Josep Espar. D'aquesta manera, els sarrianencs compten els partits per victòries en aquesta segona volta i en aquest inici d'any 2025, i són cinquets a la classificació amb 26 punts. D'altra banda, l'handbol Bordils arrossega una dinàmica totalment oposada i no aixeca cap. El conjunt de Gerard Ferrarons va tornar a perdre el pavelló blanc i verd per 23-24, davant l'handbol Sant Joan d'Espí, en un partit on van anar remolc al llarg dels 60 minuts. Un equip bordilenc penalitzat per la falta d'encert de cara a porteria i per les imprecisions i pèrdues ofensives constants, que els van condemnar enllaçant el 6è partit consecutiu sense guanyar i sumant només 2 dels últims 12 punts possibles. Amb aquesta nova derrota, els blanquiverds es mantenen 8ens a la classificació amb 19 punts. En la propera jornada, la Unió Esportiva Sarrià rebrà un rival directe a la classificació, com és l'handbol Sant Quirze, el dissabte a partir de 2:15 de la tarda, mentre que l'handbol Bordils es desplaça fins a la Roca del Vallès per enfrontar-se a un altre os dur, com és el segon classificat, el Movac La Roca, dissabte a les 6 de la tarda. I tanquem els esports parlant d'un nou esport i d'una nova disciplina, com és la natació, perquè la secció del GEC viu temps dolços en aquesta disciplina esportiva. En els darrers mesos ha aconseguit registres inèdits en la història recent de la secció, ja que els nedadors i nedadores grupistes, amb independència d'edats i categories, han signat 66 medalles en competicions autonòmiques. Entre altres fites, en el Campionat d'Espanya de fons va ser el campió absolut en categoria masculina. Va destacar en el Campionat de Catalunya a la Vi i fins i tot els màsters van lluir experiència obtenint més de la meitat del botí amb una xifra superior a la 30ena de metalls. Uns resultats que demostren el bon moment que viu la secció de la natació de l'entitat, que probablement sigui el millor de la seva història. I abans d'acabar, fem un repàs, un tastet, al més destacat de l'informatiu. El Col·legi de Metges de Girona ha valorat aquest matí l'estat del projecte del nou campus de salut de Girona. Es tracta de l'Observatori del Campus de Salut, que s'impulsa des del col·legi cada 6 mesos per fer un seguiment del nou campus. Desenes de persones van sortir ahir als carrers per defensar la protecció de les pensions a la Constitució. Van encapçalar una passejada pacífica des de la plaça de Sant Agustí fins a l'Ajuntament. Demà s'estrena Les cases dels altres a la Planeta. L'obra, dirigida per la companyia La Intempèrie, es representarà fins al 2 de març. Tracta la necessitat de pertànyer a una comunitat. El Girona Futsal va cedir de manera contundent a la pista del Sant Quirze del Vallès, el líder de la tercera divisió estatal. Després de perdre per 6-3, els gironins sumen 3 dels últims 12 punts jugats i segueixen immersos en la lluita per la permanència. Fins aquí l'informatiu. Els deixem amb una peça informativa sobre una empresa que visitarà el Mobile World Congress, com és l'Orfeus. A continuació. Abans, però, nosaltres hi tornem a 7:15, avui un xic abans, perquè hi ha els Premis Carles Rahola i el partit de l'Uni Girona. Amb això acabem. Gràcies per la confiança i que passin una molt bona tarda. La consultora Orfeus, recolzada amb tecnologia i que ajuda a grans corporacions que tenen oficines a fer optimitzacions de tot tipus, tant en l'espai com en l'eficiència energètica, participarà al Mobile World Congress, l'exposició més gran del món per a la indústria de telefonia i tecnologia mòbil. Orfeus és un sistema de gestió tot en un que dota els espais de treball d'una gestió avançada i digitalitzada, amb recomanacions en temps real. Aconsegueixen també així reduir fins a un 20% les despeses energètiques i maximitzar tant el confort dels treballadors i treballadores com el seu rendiment.
No és el primer any que Orpheus va a la Mobile World Congress. Des de l'Agència Pública per la Competitivitat de l'empresa se'ls va brindar l'oportunitat de tornar-hi. L'hem volgut aprofitar perquè sempre és un lloc de trobada on no només tenim visibilitat a potencials clients, però també trobem potencials partners tecnològics i òbviament, altres emprenedors de l'ecosistema que coneixem. El seu primer llançament es va dur a terme el 2019 i en la seva llista de clients ja compten amb grans empreses com Volkswagen, Iberdrola, DAM o la Generalitat de Catalunya. Recordo contes de pirates que acabaven a la deriva. Recordo somiar en un món de fades on tu no et calçaves i tornaves al pis. Però hi ha dies que estic baix, que no puc tirar endavant i no hi ets al meu costat. I és quan em sento abatut, derrotat pels meus ensurts i la boira em cega les mans. Què serà de mi, què serà de mi, perquè t'he trobat a mig camí, no vull ni trobo la sortida. Què serà de mi, quan se'ns entalli el nostre fil i quedi enrere el somiat destí. I és que he pensat en robar-te un ball que pugui acabar en un petó i una llàgrima. I és que he cantat tantes balades i mai m'he sentit com ara tan a prop de casa. El dol no es fa tan dur si tens a qui estimar i poder no ens volem, però ens hem perdonat. Que s'ompli de vida pel que hem sacrificat, ho he capgirat, total ja estic fart. Donant tombs a les fosques, buscant un raig de llum i només veig sortida en els semàfors. Metàfores que em perden al cim i tu no compleixes i no em va servir. Què serà de mi, perquè t'he trobat a mig camí, no vull ni trobo la sortida. Què serà de mi, quan se'ns entalli el nostre fil